Bé, doncs amb la vicerrectora d'Alumnat i Ocupabilitat li faré la primera pregunta. Tomàs Fabregat li pregunta: m'agradaria saber si l'alumnat de grau tindrà la possibilitat de fer servir les biblioteques en fase 2 quan sigui efectiva la unió de zones sanitàries de l'àrea metropolitana. Doncs pel que fa a l'ús de les biblioteques, efectivament en fase 1 es va començar tot el procés i el sistema de préstec de material de la biblioteca, inicialment previst doncs, pel que era el PDI, el personal docent i d'investigació, i després s'ha ampliat ja en el que fa referència a l'alumnat de doctorat i de màster, i de cara a la fase 2 està previst que aquest sistema de préstec també s'ampliï a l'alumnat de grau. Pel que fa a l'ús específic de les biblioteques com espais d'estudi o consulta, no està previst que s'iniciï en fase 2, bàsicament perquè encara no es pot desenvolupar l'activitat docent en el campus. El que sí que aquí m'agradaria també reforçar és que des de les biblioteques, de totes les biblioteques del campus, s'ha activat un sistema d'accés obert a totes les bases bibliogràfiques de què es disposen i, per tant, s'ha volgut facilitar moltíssim la consulta de tot el material bibliogràfic que tenim a les diverses biblioteques de la universitat a poder facilitar aquesta consulta precisament online i des de casa o amb accés remot. La segona i tercera pregunta són les dues del preu de les matrícules i les faré conjuntament. ¿Habrá una rebaja en el precio de los créditos de matrícula para el año 2021? Y en la pregunta 3 hay una matización que es: el comienzo del año tendrá algo de carácter online. ¿Se prevé cómo afectará esta medida al precio de las matrículas? Bé, pel que fa al preu de les matrícules del curs 2021, cal tenir en compte dos aspectes. En primer lloc, l'aprovació o la derogació de les forquilles de preus per part del Ministeri d'Universitats, que va estipular un topall màxim de preu per crèdit a 18,46 euros al crèdit, i a partir d'aquí com això es tradueix en el context català. En el cas català, el que s'ha aprovat és una rebaixa del 30% del preu crèdit de grau, de màster i en totes les matrícules, primera, segona, tercera i successives. Per tant, de cara al curs 2021, el preu del crèdit en tots els estudis universitaris, ja siguin de grau o de màster, en qualsevol de les matrícules, primera o successives, s'aplicarà aquesta rebaixa del 30%. Maribel Venteo ens envia la següent pregunta. Per a les estudiants treballadores de la salut que hem estat malaltes de Covid-19 o en altres situacions especials, en les assignatures suspeses o no presentades d'aquest curs, el proper any es podria considerar que no estiguessin penalitzades en el recàrrec del preu de la matrícula i que no comptéssim convocatòria? Bé, la pregunta conté dues qüestions. Una primera és el fet de que una assignatura que no es pot cursar o que se suspèn no corri convocatòria, i l'altra és el preu del recàrrec que posa una segona matrícula respecte a l'assignatura. Pel que fa a la primera qüestió, la instrucció que es va aprovar en el Consell de Govern, la instrucció 6/2020, el que preveu en un dels seus punts és la possibilitat de poder adaptar l'avaluació contínua en funció de les situacions que on alguns alumnes haver viscut en relació a la situació del Covid, ja sigui per qüestions laborals, de salut, de cura o altres qüestions. En aquest punt que preveu la instrucció, després es va matisar en quin procediment havia de seguir l'alumnat per sol·licitar aquesta adaptació, i el que es va voler és concretar-ho amb un procediment que fos homogeni a tots els estudiants amb independència dels estudis que estiguessin cursant i que fos molt fàcil i molt garantista. Per això no calia certificar la situació, sinó simplement sol·licitar-ho en el centre docent i a partir d'aquí el centre docent que faci aquesta adaptació a la situació de cada persona. Per tant, en primer lloc, una persona que ha tingut relacionats amb la salut en el context de la pandèmia de la Covid-19, el que pot fer en primer lloc és sol·licitar aquesta adaptació de l'avaluació contínua. Si aquesta adaptació no li és suficient, també es pot preveure el que és l'anul·lació de la matrícula, vale? Poder anul·lar la matrícula de les assignatures que tenia matriculades per tal de que, si es preveu que no les podrà realitzar o que el rendiment acadèmic doncs, baixarà i no serà l'esperat, doncs no li corri precisament aquesta convocatòria. És una altra de les qüestions que pot fer. I més específicament en el que són els treballs de fi de grau i en les pràctiques es van realitzar per qüestions alienes als estudiants, no? Perquè no hi ha hagut possibilitat de poder-ho desenvolupar, es pot fer anul·lació de matrícula amb retorn de l'import econòmic d'aquesta matrícula.
La pregunta tenia una segona qüestió, que era el fet del recàrrec per segones matrícules. Com abans he explicat, en el curs 2021, el decret de preus preveu la rebaixa del 30% en segones i successives matrícules, però, malgrat que les universitats han traslladat la necessitat a les autoritats competents, tant a nivell de Ministeri com a nivell de Generalitat, de la importància que aquest curs acadèmic no hi hagués aquesta taxa de recàrrec de les segones matrícules, amb una previsió que el context de pandèmia pot ser que porti una baixada del rendiment acadèmic, es va traslladar, com dic, des de les universitats a les autoritats competents, però finalment no s'ha mantingut el recàrrec de segona matrícula, és a dir, han mantingut qui té competència de suprimir-ho excepcionalment en el proper curs, doncs ho ha mantingut. Sí que és cert que en el context català s'aplica aquesta rebaixa del 30% i, per tant, les matrícules tindran la rebaixa del 30%, però no la d'aquest recàrrec per segona matrícula. La següent pregunta, tot i que ha quedat una gran part contestada, Paul Muela Chulca dice: respecto a las convocatorias de las asignaturas cursadas este segundo semestre, ¿seguirán siendo como una convocatoria normal? En el caso de suspender, ¿correrá como una convocatoria o se tendrá en cuenta la situación excepcional en la que estamos? Sí, efectivament, la pregunta ha quedat parcialment resposta anteriorment, però perquè quedi clar, doncs torno a insistir en la idea que una assignatura matriculada es pot desmatricular per tal de que no, si es preveu que no hi haurà un bon rendiment acadèmic i per tal de doncs corri convocatòria, sempre quan es pugui justificar que el motiu de la sol·licitud d'anul·lació és relacionat amb el context de la pandèmia de la Covid-19. Això pel que fa a totes les assignatures en genèric, i pel que fa específicament en el cas de les pràctiques, de les assignatures que tenen el component pràctic, perquè són 100% pràctiques o perquè són pràctiques acadèmiques, i en el cas dels treballs de fi d'estudis, en aquelles situacions en què no es pot realitzar la part pràctica, sigui del treball de fi d'estudis o de les pràctiques, amb motiu doncs, de tot el que ha suposat el confinament i l'estat d'alarma, hi ha la possibilitat de que els estudiants puguin anul·lar la matrícula d'aquestes dues assignatures i que se'ls pugui retornar l'import de la matrícula per tal de que puguin tornar a fer la matrícula el curs vinent amb totes les garanties de realitzar l'assignatura tal com estava prevista. Justament, parlant de pràctiques, hi ha dues preguntes que també plantejaré juntes. Hi ha una alumna que té una consulta relacionada a les pràctiques a empresa perquè es troben a l'últim any de carrera i amb la impossibilitat de fer pràctiques, tal com ho demana ell. Però hi ha un estudiant de veterinària que planteja el neguit relacionat a les pràctiques externes de final de grau, que pregunta si es podran fer i si el centre està d'acord, donat que planteja que, segons la gestió acadèmica, els convenis d'assegurança estan cancel·lats, i voldria saber si l'estudiant pot aportar particularment l'assegurança per evitar problemes a l'empresa on realitzaria aquestes pràctiques i dur-les a terme. Sí, aquí hi ha dues qüestions a respondre en aquestes dues preguntes. La primera és que pel que fa a la realització de les pràctiques, tal com ho tenim estipulat i s'ha anat fent en funció del que han anat marcant les autoritats sanitàries i sobretot, però totes les competents, és en un primer moment, en el moment en què es decreta l'estat d'alarma, es va fer una instrucció dient que totes les pràctiques, en la mesura que fos possible, s'havien d'intentar reconvertir en una modalitat online virtual, i aquelles que no fos possible, doncs se suspenien els convenis, quedaven congelats. ¿Vale? Aleshores, bona part de les pràctiques s'han pogut reconvertir, però òbviament hi ha hagut un volum important de pràctiques que tampoc s'han pogut reconvertir perquè tenien un caràcter i una naturalesa evidentment presencial. En aquest cas, pel que fa a les pràctiques dels estudiants de màster, ja s'han pogut començar a reemprendre en la fase 1, sempre i quan la institució on van a realitzar les pràctiques certifiqui que tenen totes les condicions sanitàries que garanteixen la seguretat de l'alumnat. I una vegada entrem en fase 2, tots els estudiants de grau que estaven cursant o bé assignatures o bé pràctiques, ja sigui dins del que és la institució universitària o fora de la institució universitària i que no s'han pogut reconvertir en modalitat presencial, doncs hi podran, en modalitat virtual, perdó, podran retornar-hi
presencialment, sempre i quan, insisteixo, hi hagi aquesta certificació per part de la institució que compleix totes les garanties marcades des d'un punt de vista sanitari. D'acord? Això és una primera qüestió. L'altra qüestió és aquells estudiants en què, com que fins ara no s'han pogut reincorporar les pràctiques, necessiten allargar-les a inicis o més enllà del que seria el curs acadèmic inicialment marcat com a 19-20. Aquí el Ministeri d'Universitat ja ha decretat que el curs, que de manera excepcional el curs 19-20 s'acabarà 31 de desembre amb tots els seus efectes, i un d'aquests efectes és que aquelles assegurances que estaven contractades pel curs 19-20 es podran allargar fins a 31 de desembre. En el cas de la Universitat Autònoma de Barcelona, en què estipulem que les pràctiques que no s'han pogut realitzar perquè hi havia aquesta congelació de convenis, el no poder-les fer en modalitat no presencial i que ara es podran reemprendre en modalitat presencial, hi haurà cobertura de l'assegurança contractada pel curs 19-20 fins a que es finalitzi les pràctiques, tal com està estipulada en la instrucció de la rectora del 6, de la instrucció 6/2020, i que estipula el 30 d'octubre. La següent pregunta és: hi ha facultats que ja estan fent els segons exàmens parcials i des de les assignatures encara no han comunicat res als alumnes afectats en dificultats objectives d'avaluació. Quan està previst que ho facin? Han de presentar-se als exàmens igualment, sense conèixer aquestes mesures? Bé, aquí el que vàrem fer és, a partir del punt que ho preveia de la instrucció que ja he citat, el que després es va fer és una concreció de com s'havia d'aplicar aquesta instrucció, i es va dibuixar, no, el procediment en què els alumnes havien de sol·licitar aquesta adaptació de l'avaluació contínua en funció de la situació que estaven visquent en relació a la Covid-19. Aquest procediment, com deia abans, és un procediment únic per tots els estudiants i la idea és que sigui resolt amb la màxima celeritat possible, sobretot perquè no es trobin situacions de convivència de dos models, no? En principi, els estudiants ho han de sol·licitar directament en els deganats dels seus centres docents, i els deganats són els que s'encarreguen de resoldre i de traslladar al professorat en qüestió com s'ha de fer aquesta adaptació. Hi ha un alumne que pregunta si hi haurà revisió d'exàmens i de models d'avaluació davant d'abusos per part d'alguns docents que posen dificultats afegides per fer les proves. Sí, evidentment, ja no només en aquest context, la universitat té uns mecanismes estipulats per qualsevol situació en què l'alumne té tot el dret de demanar una revisió d'exàmens, i per tant aquesta situació que estem vivint ara no serà una excepció, i els mateixos procediments i canals que té l'alumnat, ja us dic, en una situació ordinària de sol·licitar aquestes revisions, doncs es mantenen per aquesta situació. Com a representant d'alumnes, en aquest cas de medicina, voldrien saber què passaran a les graduacions, tot i que no és l'única pregunta, perquè també un altre alumne va preguntar: ¿se podrá hacer algún tipo de graduación este año o el año que viene? Bé, en el cas de les graduacions de fi d'estudis, és cert que moltes o bona part de les facultats les tenen previstes de manera ordinària, doncs, per aquestes èpoques, no? Sobretot el juny i juliol, i una altra part de les facultats les fan ja de cara a la tardor. Aquest any el que vàrem fer va ser reunir-nos amb totes les facultats i vam consensuar que, òbviament, ara no era un context per poder fer les graduacions, d'entrada perquè no hi havia les condicions per fer-ho i perquè, tal com es anava avançant en aquest procés de descalament, doncs molt probablement ens situaríem al juny-juliol sense poder fer concentracions de gent que superessin el número que arribessin habitualment en aquestes graduacions, i atès que és un acte que és molt, molt, molt desitjat, no? Sovint pels propis estudiants i pels familiars i amics dels estudiants, i acostuma a aglutinar bastanta gent, es va consensuar que es traslladava, no, el que serien les graduacions, a la tardor. Deixant, no, una mica en suspens el model de graduació que podrem fer en funció de com sigui el context en termes sanitaris i sobretot en termes del que preveguin que podem fer a les universitats a nivell tant d'organització d'actes com a nivell de capacitat i de quòrum d'assistència dels espais que tenim. Per tant, i per dir-ho de forma breu, ara per ara no estan previstes cap graduació d'aquí a l'estiu, i la idea és poder-les fer en un model adaptat al context, en funció de quin sigui el context, de cara a la tardor. I per finalitzar, pregunten en relació
a si tornarem els diners, si no es poden fer les pràctiques aquest 19-20 o si no es pot agafar el treball de final d'estudis dins dels terminis. Sí, efectivament, tal com he anat comentant amb altres preguntes, la instrucció que es va aprovar al Consell de Govern preveu que aquelles assignatures que els estudiants no poden cursar perquè no hi ha possibilitat de fer-ho, perquè no s'ho ofereix el servei, en aquest cas estem parlant de les assignatures pràctiques que no s'ha pogut realitzar a la pràctica o dels treballs de fi d'estudis que no s'han pogut realitzar perquè tenien un component presencial que requeria la seva correcta realització, doncs els estudiants poden anul·lar la matrícula amb el retorn econòmic que això suposa a tots els efectes. Moltes gràcies. Moltes gràcies per totes les qüestions i espero haver-les respost amb la concreció que requerien.